per 6a vegada acollim la cursa popular de Torrefarrera, enguany amb la novetat de tenir la modalitat de 5 quilòmetres, que se sume a la cursa de 10 quilòmetres, i a les curses infantils hi ha més de 600 corredors entre els infantils i els adults, i per tant molt contents i molt agraïts als Rural Runners, a tots els voluntaris i a totes les persones, sponsors que fan possibles que aquest esdeveniment una vegada més es tingui a Torrefarrera. I esperem doncs, això, que aquesta cursa es pugui repetir, doncs, perquè està molt ben valorada gràcies a la bona organització de tota la gent que ho participa. Tots els voluntaris han respost com cada any de forma excel·lent, el poble s'ha volcat i no hem tingut cap incidència a remarcar. I els corredors, pel que han estat arribant, estan molt satisfets. Esperem que us hagi agradat, hem tingut una bona participació i ens ha acompanyat el temps i ara començarem la cursa de la canalla on tenim 300 inscrits.